Bé, bon dia a tots, bon migdia a tothom. Avui, dijous, dia 13 de febrer, estem aquí per presentar-vos el que és un projecte que avui presentem, però que encara seguirà, que encara continuarem, com és el projecte de Sant Cugat del Racó. I bé, doncs hi ha tots els grups, hi ha 8 grups en tota la classe, que cada grup s'encarrega de fer una tasca. Per exemple, un grup fa un conte sobre Sant Cugat del Racó, un altre grup fa un codi QR amb un bloc i un altre, per exemple, fa un joc de taula. I cada grup presentarà el seu treball i l'objectiu, diguem-ho doncs, és potenciar i tornar a conèixer el que és aquesta preciosa església, aquest preciós monument que té el municipi de Navàs. I bé, aquí tenim una maqueta de l'església que es caracteritza més aquesta església que té una planta de creu grega que té tots els braços iguals i el cimbori és totalment rodó. I bé, ara els altres grups acabaran d'explicar tot amb més detalls i bé. Esperem que us agradi. Bé, aquest és el grup del Pere Bové, el Jordi Deix, Oriol Costa i Adrià Riquena, i ara ens faran són el grup dels Ferrers, i ara ens ensenyaran com han fet una exposició de fotos retocades sobre Sant Cugat. Com ha dit l'Andreu, som el grup dels Ferrers i us explicarem més o menys com és l'església i on està situada. Aquesta església és un dels monuments del Bages que més captiven els visitants per la seva localització i per l'aspecte majestuós de la seva arquitectura. L'església es caracteritza per ser de planta de creu grega i per estar coronada per un cimbori circular. Els absis i els murs exteriors de la nau tenen decoració llombarda. Originàriament hi havia 3 absis. Actualment només en queden 2, l'absis central i l'absidiola nord. La del sud va desaparèixer al segle XVII, en què es va fer una sagristia. Ara jo us explicaré una mica l'exterior de l'església i em basaré en explicar la seva decoració. L'església de Sant Cugat del Racó és un monument molt important per Navàs i és l'única de Catalunya que té un cimbori rodó. L'església està decorada amb decoracions llombardes, que són això d'aquí, i consta de l'escena i de decoracions cegues. El campanar, les finestres són molt petites, però tot i així té molt bona comunicació. Té un absis al final de la nau central on hi ha l'altar. Aquest absis està orientat cap a llevant, ja que és per on surt el sol. A un costat d'aquest absis hi ha una absidiola i a l'altre costat abans també n'hi havia una. Però al segle VII es fa la sagristia i desapareix l'absis. De manera que tenen el campanar. La porta de l'església és petita i acaba en un punt rodó. Està decorada amb un seguit de lloses col·locades de manera que queda arrodonida. Ara jo us explicaré les naus. Aquí veiem la nau a l'esquerra de l'església i a la dreta de l'església. La nau frontal, la part de llevant, la part de l'oest i la cúpula. Les dues naus es caracteritzen per formar una creu grega i en el creuer, que és el punt on es creuen les dues naus, hi trobem una cúpula, que és el punt més alt de l'església. I aquí és on es representa un espai de transició entre el cel i la terra. Al segle XII es va construir la sagristia i per fer-ho es va haver de reformar una part de la nau.
o l'altar. Els tenats de l'altar són trets d'una altra església romànica a prop d'aquesta. La primera llum de l'alba entra sempre per la finestra de davant de l'altar i això fa que la llum del sol s'il·lumini. És un símbol que Déu ja és aquí. Aquí està l'altar. Les voltes. Aquí tenim una volta de canó i aquí tenim l'absis. L'exterior. L'ambient és totalment rural i està envoltat de conreus i de cases. Elements que ens han cridat l'atenció. I trobem sepulcres al terra de l'església que estan escrits en llatí i també n'hi ha un altre en llatí que està a l'església. Un altre objecte curiós de l'església és la clau que obre la porta, que és així una miqueta gran i trobem a la porta. També cal observar en els pans de l'església que hi ha escrits els noms de les cases de pagès que ocupaven els obrers. Aquí veiem unes quantes fotos, 3 fotos de Sant Cugat del Racó. I aquí ja s'ha acabat la nostra intervenció. Aquí veiem un joc que vaig fer, que aquí no es veu però hi ha una persona i tens d'anar fins a la clau de Sant Cugat. I després em van comentar que era bastant fàcil i vaig fer aquest nivell 2. Nosaltres també hem fet un vídeo de fotos de Sant Cugat del Racó i les hem retocat amb el PowerPoint, jo, el Pere i l'Adrià, i l'Oriol ha fet el vídeo amb el Camtasia Studio. I això ha sigut el resultat. I might be anyone, a lone fool out in the sun. Your heartbeat of solid gold. I love you, you'll never know. When the daylight comes, you feel so cold. You know I'm too afraid of my heart to let you go. Waiting for the fire to light, feel like we could do right. Be on the next tonight, 'cause freedom is a lonely road. You're in control. I might be anyone, a lone fool out in the sun. Your heartbeat of solid gold. I love